La 20a edició de la Copa Catalana de Curses per Muntanya va arrencar el diumenge 20 de març a Miravet, a les Terres de l'Ebre. Al voltant de 370 corredors es van donar cita a la Cameta Coixa, una prova ja tradicional del calendari nacional. Després de l'èxit de l'any passat, hi havia ganes de tornar a competir a la primera de les 6 proves de la nostra Copa. Per davant, un circuit de 21 quilòmetres i 1.400 metres de desnivell positiu, en un terreny tan bonic com tècnic, que va sorprendre més d'un i una corredora. Han sigut al voltant d'uns 380 a la cursa absoluta, les diferents modalitats. Són 1.400 metres de desnivell. No tenim cap muntanya alta, el que sí que tenim és diverses muntanyes que pugem i baixem i al final genera desnivell i la gent s'acaba cansant. Les curses continuen a més, o sigui, clar, la pandèmia ha sigut un tall, no?, amb el que és la vida quotidiana de la gent i la gent ha tornat amb molta més força i la prova està en això, no?, en la gent que hi va i el nivell que hi ha, com diu abans, de cada cursa, no? I tant que hi havia nivell, en imatges ni més ni menys que Andreu Simón i Marc Tresserra. Marcos Ramos seria el gran protagonista a la matinal, sense oblidar-nos d'altres corredors de nivell com Marcel Romaní, Jonathan Cuesta o Raúl Butacci. En categoria femenina, els primers quilòmetres van estar dominats per Núria Gil i Natàlia González, que va ser valenta i va tirar d'entrada. Núria Tarragó es va situar tercera i Carla Esclusa quarta. Després de pujar al castell, com a les primeres edicions de la Cameta, els participants van enfilar camins i senders carregats d'història. Un cop vorejat el riu Ebre, recorrent el bosc de Ribera pel camí de Sirga, tocava passar pel pas de Barrofernes. Un escenari magnífic per a una cursa de muntanya. Des d'allà es pujava fins al punt més alt de la prova, on hi ha una talaia àrab que controla el curs fluvial i tota la ribera. Estar dintre de la Copa de la FEC sempre és una garantia d'èxit, ja ho heu vist, vull dir, les inscripcions van volar de seguida, la gent té moltes ganes i s'ha d'apostar per aquest esport. Marcos Ramos i Andreu Simón van mantenir un intens frec a frec durant tota la cursa, però en la darrera pujada el corredor de Terol va llançar un atac ferotge. Marcel Romaní lluitava per la tercera posició i per darrere hi havia noms com Sergi Beltran, Jonathan Cuesta o Raúl Butacci. David Rovira no va tenir una bona cursa i es va haver de conformar amb un top 10 on també hi van entrar corredors com Roger Tarrés, Arnau Aranda o Genís Porqueres. En categoria femenina, Núria Gil va agafar el lideratge a la prova i va mantenir avantatges al voltant de 2 minuts sobre la segona, malgrat fer-se un esguins al turmell al quilòmetre 10. Natàlia González defensava amb solvència la segona posició i Núria Tarragó continuava tercera, però amb la seva amiga Carla Esclusa trepitjant-li els talons. Superat l'últim cim, els corredors tornaven a Miravet per un terreny molt trencacames, amb el majestuós castell com a espectador mut a l'horitzó. Els quedava un darrer esforç per tornar a trepitjar els carrers de la vila amb passat àrab i templari i viure la glòria d'arribar a la línia de meta de la plaça d'Arenal. El sorprenent guanyador de la Cameta Coixa va ser Marcos Ramos, amb un temps d'1 hora 58 minuts. No había estado nunca por esta zona y la verdad que me ha sorprendido bastante. Una sierra muy chula, con senderos técnicos a la vez que muy rápidos. He ido por detrás en la carrera, controlando un poco las distancias y ya en la parte final he visto que llevaba bastantes piernas y a falta de 2,5 kilómetros o así más o menos he decidido atacar y la verdad que he aguantado bien el último arreo en esta meta. Andreu Simón de la Cameta Coixa va ser segon a casa a 1 minut 38 de Ramos i Marcel Romaní va ser tercer en 2 hores i 2 minuts. I Núria Gil no va donar opció i es va imposar en 2 hores 23 minuts.
Correcte, sí, jo trobo superbé això de la Copa Catalana, no? El que feu és incentivar, no?, les curses d'aquí, les nostres, les de casa, i per això, mira, sempre he tingut moltes ganes de fer la cameta, estava just aquí a 40 minuts d'on Vic, no l'havia fet mai i aprofitant que era Copa Catalana dic, vinga, va, anem-la a provar i aquí estem, o sigui, encantada, no?, que hi hagi noves promeses, no?, nova gent en aquesta Copa i que puguin sortir molts bons noms i que puguin fer bones curses. Natàlia González va ser segona a gairebé 2 minuts de la Núria, mentre que en els quilòmetres finals Carles Clusa va superar la Núria Tarragó i va esgarrapar una posició de podi. Música, estofat i bon ambient van ser els millors ingredients per recuperar-nos de l'esforç d'una cursa que és una competició esportiva, però també un lloc de trobada per a tots aquells que ens estimem la muntanya. No podia faltar el lliurament de premis amb les autoritats i els pitraills de la FEC que enguany es donen als guanyadors i guanyadores de cada cursa. Un rècord únic per a una competició única. I així queda la primera classificació de la Copa Catalana 2022 amb Marcos Ramos, Andreu Simón, Marcel Romaní, Jonathan Cuesta i Raúl Butacci. I en categoria femenina, la classificació l'encapçala Núria Gil, seguida de Natàlia González, Carles Clusa, Núria Tarragó i Anna Fernández. Ens trobem el 3 d'abril a la Trencacims Paüls, la segona aturada de la nostra Copa.